A partir de demà, dia 18 de maig, entrarem en la fase 1 de la gran part del nostre bisbat i 12 parròquies, les parròquies que són del Vallès, tant oriental com occidental, 12 parròquies, entraran en la fase anomenada 0,5 d'aquesta desescalada del confinament. La qual cosa vol dir, en les dues coses, dues realitats, que totes les parròquies, en les esglésies ja es permet el culte cristià amb 1/3 de l'aforament de les esglésies que tinguen els temples i tot i això, evidentment, amb les mesures higièniques que es requereixen. I cada parròquia sap quines són aquestes i us ho recordaran els mossens, que el que heu de fer i com ho heu de fer. Estem agraïts, en aquest cas, a les autoritats que han tingut en compte aquest dret i aquest deler dels cristians de poder celebrar els sants misteris, com també altres religions, també el mateix. Per tant, la realitat religiosa s'ha tingut en compte, però tot i això hem de lluitar tots i hem de treballar perquè els nostres temples i les nostres esglésies siguin llocs segurs, higiènicament i sanitàriament. Això és qüestió de tots participar-hi, cadascú aportant el que ha de fer, responsables i col·laboradors, perquè sigui així, que siguin les celebracions un lloc segur en aquest sentit sanitari. La qual cosa vol dir que deixarem de retransmetre la missa de dilluns a dissabte, el que es feia per Canal Taronja, per Ràdio Vic i pel YouTube del Bisbat de Vic. De dilluns a dissabte no es farà la retransmissió de la Santa Missa, però sí que continuarem, i mentre duri aquest estat, perquè en raó de les persones que són de risc i se'ls recomana i tothom que tinguin molta cura i per tant alguns poden optar per no venir a la celebració, per no venir per raons evidents, aleshores continuarem retransmitint pel canal Taronja, si és així factible, i també per YouTube del Bisbat de Vic, aquesta Eucaristia de cada diumenge des de la catedral de Vic. Vull també en aquest moment començant agraint a Canal Taronja i Ràdio Vic, que van estar atents a aquesta necessitat de molts de poder seguir les celebracions i se van oferir per poder-ho emetre dels seus canals, però també, evidentment, l'equip de la catedral i l'equip del Palau que han fet possible aquestes retransmissions. Les germanes servidores del Senyor de la Verge de Matarà, que estan al servei de la catedral, també han fet possible tant el so com la imatge, com les celebracions, la litúrgia amb els cants. Moltíssimes gràcies a la Mare Agnus, la germana Luján, la germana Missionera, la germana Consoladora, la germana Atrada, la germana Cordis. I aquestes tres darreres, Consoladora, Atrada i Cordis, apareixien els primers dies i han desaparegut de la retransmissió perquè m'han fet l'opció, escoltant la crida, d'anar a una residència d'ancians i quedar-se amb ells, amb aquells ancians, per atendre'ls. Havia necessitat, hi havia aquesta plaga allí, i han fet l'esforç d'anar allà i quedar-se allà, en aquesta residència, i encara estan allà per poder servir aquests malalts. I també les germanes deixebles de Jesús i de Sant Joan Baptista, la germana Guadalupe, la germana Juana, que han estat a la imatge, a la càmera i també a la retransmissió per fer-ho possible. Per tant, també moltíssimes gràcies a tots els que han fet possible aquesta transmissió que ben segur que ha fet molt de bé a moltes persones. Però continuarem, si Déu vol, els diumenges i festes, i anirem dient-ho per que pugueu seguir també des de casa aquesta retransmissió de la Santa Eucaristia en el dia del Senyor. Per tant, els de YouTube i els de Canal Taronja, sapigueu que diumenge proper a 11:15 també farem la retransmissió de la Santa Missa. Rebeu tots la benedicció del Senyor.
El Senyor sigui amb vosaltres. i amb el vostre esperit. Inclineu-vos per rebre la benedicció. Que Déu, que per la resurrecció del seu fill únic us ha concedit el do de la redempció i que us ha fet fills seus, us doni també el goig de la seva benedicció. Amén. Que ell que en redimir-vos us ha donat la llibertat, us faci també participar de l'herència eterna. Amén. Que havent portat una vida santa, us pugueu unir en el cel a Crist, en qui heu ressuscitat per la fe del baptisme. Amén. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Amén. Germans, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu.